Pues lo primer de tot és moltes gràcies i benvinguts, benvingudes a aquesta presentació virtual una mica de lo que seria el cicle de grau superior. Vale? Normalment això ho fem més presencial a l'institut, però bueno, vale? Els temps i els virus ens fan canviar una mica, d'acord? Bé, sí. Bé, nosaltres dintre de... Perdona. Bé. Dels cicles formatius, sabeu que estan separats, estan categoritzats en famílies, vale? I aquest cicle, el cicle superior d'administració i finances, pertany a la família d'administració i gestió, d'acord? De totes les famílies que hi ha. Sí? L'oferta que nosaltres tenim al cicle són de dos cursos, dos cicles, que són el d'administració i finances, que té en format dual, i el d'higiene bucodental. Vale? Que els dos són de l'OE, per tant, són de 2.000 hores, són dos cursos acadèmics, d'acord? Bé, els cicles formatius, com us deia, són distribucions horàries de 2.000 hores, d'aquestes 2.000 hores no es fan totes a l'aula, vale? D'això després es parla la Rosa Maria en el tema de la formació FP dual i el que és la formació en centres de treball, vale? I són dos cursos acadèmics. Hola, Teresa. Us presento a la Teresa Soler. Teresa Soler és professora de fa molt temps també al cicle d'administració i finances i també és la tutora, vale? Aquests anys, últims anys, ha sigut la tutora també dels cursos d'administració i finances. Vale? Si vols presentar-te una mica, Teresa, perquè ara que has pogut entrar. Vale. Bona tarda. Bona tarda. Al final he pogut arribar. A veure, suposo que el Carles us estava explicant la durada dels cicles. El nostre cicle d'administració i finances té una durada de 2.000 hores perquè és un cicle LOE. Vale? Llavors aquestes hores estan repartides una part en el centre i l'altra part de pràctiques. De pràctiques també us ho explicarà la Rosa Mari, que és la coordinadora de FCT, i aquest cicle nosaltres el tenim en format dual. Llavors ja us explicarà ella més que res amb el que, com, de que, en què consisteix tot això. Vale? És una cosa que és molt interessant perquè ens atansa molt més al món laboral, diguem-ne, al món de l'empresa, i ens permet conèixer pues, com treballa realment, i abans d'acabar el cicle nosaltres ja estem introduïts dins de lo que és la feina d'oficina, la feina de despatx, la feina d'empresa. Llavors, aquí en aquesta diapositiva ens diu de què treballaràs. Bueno, de què treballaràs? Pues, a veure, quan nosaltres ens plantegem fer un cicle d'administració i finances, ja suposo que tenim una mica clar que el que volem és treballar en una oficina, en una consultoria, en una gestoria, vale? Podem treballar també dins del món logístic, vale? Dins del món logístic, dins de les empreses de logística també hi tenim accés perquè en som coneixedors, vale? Podem també assessorar a la part de recursos humans, vale? La part de nòmines, podem treballar tot aquest apartat d'aquest món, i després també ens podem responsabilitzar de l'atenció al client, és a dir, nosaltres ens podem trucar per telèfon i podem fer una perfecta atenció al client i un perfecte assessorament als nostres clients i als nostres proveïdors quan ens truquin per telèfon. El que passa és que el nostre cicle potser va més encaminat a la part, diguem-ne, administrativa, val? A la part de pues, facturació, tractament de l'IVA, posem per cas, és a dir, tota la part de relació de l'empresa amb els impostos, amb l'agència tributària, que és molt important i molt interessant, val? I pues, bueno, pues, a treballar en aquest aspecte sense deixar de tenir en compte que hem de tenir un bon coneixement de la part d'ofimàtica, és a dir, hem de conèixer els programaris de l'Office diguem-ne dels programaris lliures, no té per què ser l'Office, sinó el programari lliure, però a més hem de conèixer també una miqueta, hem de ser coneixedors d'aquests programaris de comptabilitat, d'aquests programaris de facturació, d'aquests programaris de nòmines i de l'encaix de tots aquests programes dins d'un sol, és a dir, de poder enllaçar tot aquest programari. Això nosaltres ho practiquem amb el que coneixem com CEFET, vale? És a dir, la part, estem treballant amb la Fundació Inform i el nostre institut té organitzada una aula, diguem-ne, purament tecnològica.
Tecnològica en el sentit de que simulem, més que tecnològica, potser és de simulació, simulem que som una empresa, que aquesta empresa compra i ven, vale? I té relació comercial amb altres instituts, vale? Altres instituts que estan dins del mateix programa i que també són clients nostres i poden ser proveïdors nostres. Clar, llavors aquí fixeu-vos que si nosaltres podem simular que som una empresa, què estem fent? Pues estem practicant la relació comercial que hi ha amb dues empreses i per una banda treballarem facturacions, vale? Per l'altra banda treballarem compres, per l'altra banda treballarem cobraments i pagaments, per l'altra banda treballarem la relació de l'empresa amb la hisenda pública i a més treballarem comptabilitat. Tindrem un programari que ens permetrà fer a tota la comptabilitat de l'empresa. Tindrem un programari que ens permetrà fer nòmines. Tindrem un programari que ens permetrà fer facturació. Per tant, nosaltres treballarem i quan els nostres alumnes surtin del cicle aquest, doncs realment, en el moment que es posin en una oficina, ja no els serà tan desconeguda. És a dir, no entrarem allà i direm, ai, què és això? No. Ja haurem vist una miqueta quin és el moviment, com van les factures, com van els xecs, com van els albarans, tot aquest moviment i el coneixerem. Vale? Això és el que nosaltres fem amb l'aula simulada. És molt interessant, vale? Els alumnes estan molt contents, vale? S'ho passen molt bé, s'impliquen molt, vale? Amb la relació amb les altres empreses. Estem en contacte, aquest any hem fet contactes amb el País Basc. Està previst, si ens ho permet tot aquest lío que tenim del Covid, doncs fer meetings, points de trobades, per trobades comercials per vendre el nostre producte, per comprar el seu producte. A veure, la facturació és real, però la compra i venda de producte no, eh? Perquè si no potser hauríem de tenir uns magatzems molt grans i això no existeix, no hi ha moviment de diner real. Ja m'imagino que us ho penseu. Vale? Pues, per tant, això és molt interessant. Val? És la part purament més pràctica que podem oferir. Val? Llavors, dins de tot això, ara que teniu en pantalla, què estudiarem? Tots aquests mòduls professionals que teniu aquí estan encaminats doncs, a que quan entreu en el món laboral, doncs, vosaltres tingueu aquests coneixements teòrics. Vale? Teòrics i després la mica de pràctics que agafareu a través de l'aula simulada. Vale? Teniu comunicació i atenció al client. Això us fa aptes per relacionar-vos amb clients i proveïdors, ser capaços d'agafar el telèfon correctament, escriure una sèrie de correus electrònics, ara cartes comercials ja no se'n van, correus electrònics, vale? Fer actes de reunions, tot això és el que ens permet l'MPU. Després tenim la gestió de la documentació jurídica i empresarial, que és la relació de l'empresa de cara diguem-ne, als organismes públics. Després teniu procés integral. Fixeu-vos que aquest nom ho diu, procés integral. Per tant, aquí trobarem integrat tot una mica la part, diguem-ne, del circuit d'oficina. No? Per una banda trobarem com fer factures, per l'altra banda trobarem com gestionar els impostos i per l'altra banda trobarem com registrar tots aquests moviments que s'han produït. Vale? Que per poder registrar aquests moviments que s'han produït, nosaltres hem de tenir una documentació específica, perquè, és clar, no podem registrar res si no tenim un suport, un suport documental. D'acord? Després tenim les dues MPs que fan referència a recursos humans. Vale? Per una part tenim recursos humans i responsabilitat corporativa, que treballa una mica l'ètica empresarial. I després, per altra banda, tenim la gestió de recursos humans, és a dir, com nosaltres treballem els convenis col·lectius, com podem conèixer un conveni col·lectiu, quin conveni col·lectiu ens correspon, vale? Com fer les nòmines, aquesta nòmina en base, quines bases de cotització es fa. Vale? Tot això és el que trobarem en aquestes assignatures. Després tenim aquests mòduls professionals. Després tenim l'ofimàtica, que és el que us he dit abans. Aquí estudiarem i treballarem els paquets integrats, vale? De processadors de textos, fulls de càlcul, bases de dades, tot això és el que trobarem aquí. Anglès, imprescindible, vale? Imprescindible. Si podem conèixer dos idiomes, val més
que un, vale? Això és imprescindible. Després, gestió financera, aquí trobarem tota la relació amb cobraments, pagaments, finançament, què ens convé més, un crèdit, un préstec, o bé, jo què sé, no sé, a quin tipus d'interès, comparat a és, tot això és el que trobarem aquí. Val? Comptabilitat i fiscalitat, aquesta és complementària al procés integral, d'acord? Aquí la comptabilitat ja és un pas més, vale? I la fiscalitat també és un pas més, es treballa l'impost de societats, es treballa l'impost de la renta, perquè treballarem autònoms i treballarem societats. Vale? A primer potser es treballa més la part de l'autònom i a segon més la part de societat. Després trobem gestió logística i comercial, és a dir, com organitzem el magatzem, com valorem nosaltres les existències, quan nosaltres hem d'enviar un producte, com ho fem, quins són els ecoterms, per exemple, tot això ho trobarem aquí. Després tenim simulació empresarial i projecte d'administració i finances, que aquests dos crèdits fins a l'actualitat han anat molt lligats. Per què? Perquè treballem el que és CEFE, l'aula simulada, és a dir, allà on nosaltres simulem una oficina, vale? I després el plantejament d'un pla d'empresa. És a dir, si jo, autònom, jo vull empresari, vull instal·lar, vull posar, vull desenvolupar una idea que jo tinc, com he de fer el meu pla d'empresa? Vale? Com puc saber si aquesta idea que tinc serà bona, no serà bona, serà rentable o val més que em quedi tranquil·la i no faci res? Vale? Per tant, això és el que nosaltres aquí fem. Val? I després teniu la formació i l'orientació laboral, que això, és clar, nosaltres ho hem de conèixer perquè hem de saber quins són, poden ser els nostres riscos laborals, en què ens podem trobar l'empresa, és a dir, quin tipus de, jo què sé, si anem a treballar, doncs potser ens han de posar una alfombreta perquè estarem tot el dia a l'ordinador i a la munyeca no se'ns faci, no se'ns hi faci artrosis, posem per cas, no sé, alguna cosa així, no? Vale. Quins són els nostres drets com a treballadors, també ho trobarem a foc, com buscarem feina, quina recerca de feina hem de fer, com ho hem de fer, a on hem d'anar, això ho trobarem també a foc. I per últim tenim la formació en centres de treball, la formació en centres de treball, que és la FCT, que és el que us he comentat abans, ho podem fer en format normal, vale? O bé ho podem fer en format dual, que això és el que us explicarà la Rosa Mari, que és la coordinadora de FCT. Vale? Llavors, les característiques de la formació professional. A veure, aquí, abans, anys enrere, la formació professional potser en teníem una idea, ara en tenim una altra. La idea que teníem abans potser era una mica equivocada, ara potser és més encertada. D'acord? Per què? Perquè la tendència és que nosaltres hem de ser professionals, d'acord? I una manera de ser professionals és a través de la formació professional. Bé? I llavors, per tant, la formació professional ens encararà amb això. Aquí podeu veure, teniu unes fotos de les nostres aules, vale? De les nostres aules, de l'aula CEFET, veieu que tenim ordinadors, vale? Estem organitzats en grups de treball, cada grup de treball és un departament, aquests departaments es canvien, és a dir, cada mes i mig, cada dos mesos es fa una rotació perquè tots els alumnes passin pel departament de compres, pel departament de ventes, pel departament de financer, vale? I per recepció. Recordeu que us he dit abans que recepció nosaltres hem de saber agafar el telèfon, és a dir, hem de ser amables. Pues ensenyem amb això, hem de ser segurs a l'hora de parlar per telèfon. No podem agafar un telèfon i dir bon dia. Clar, això l'empresa, el qui sent el telèfon o el qui sent això per l'altra banda dirà quina persona hi ha aquí, no? Pues és diferent si nosaltres diem bon dia. Digui'm, clar, som una persona amb decisió. Tot això és el que prenem. I l'aula simulada això ens ho permet. Doncs aquí veieu, teniu una sèrie de nois i noies que estan treballant amb això, aquestes aules. També el que el cicle, encara que sembli molt teòric, una de les coses més importants de la formació professional és que ha de ser molt pràctica. Per tant, aquest tipus d'aules, aquest tipus d'activitats, us ajudarà moltíssim a entendre realment com portar a terme, com funcionen les empreses, que és el que digui la Cesa. És a relació a tot això, moltíssims dels mòduls que oferim són totalment pràctics. Els mòduls de comptabilitat, com s'aprenen a fer comptabilitat? Doncs fent-la un munt de vegades, correcte? Sí, senyor. I això és el que intentem. Sempre hi ha una base teòrica, però la formació professional el que espera és que sigui molt pràctica, sigui professionalitzadora.
Bueno, llavors tenim aquí l'organització de per mòduls i la flexibilitat. Això, bueno, a veure, suposo que alguns de vosaltres potser procediu ja del grau mig, o bé veniu de batxillerat, o... No, ja he preguntat que venia del grau mig, eh? Vale. Llavors, sabeu que els mòduls professionals estan dividits en unitats formatives i aquestes unitats formatives són, diguem-ne, blocs, no? Blocs que tenen unes hores. Aquestes unitats formatives s'avaluen de forma independent, vale? I per superar el mòdul professional hem de superar aquestes unitats formatives. Una vegada hem superat una unitat formativa, aquesta unitat formativa queda superada de per vida. Vale? I per tant, nosaltres a la millor, jo què sé, dius, jo faig doncs, per la meva situació personal i tal, i de treball, doncs, a la millor aquest any faig del mòdul 1, faig la unitat formativa 1 i la unitat formativa 3. Hi ha 4 unitats formatives, doncs bueno, les altres dues me les deixo i ja les faré l'any que ve. Això ho podem fer. Eh? Després aquí tenim, que bueno, ja ho comento aquí, tenim que es poden fer certificats d'unitats de competència. Vale? I certificats professionalitzadors, vale? De professionalitat. Això què vol dir? Que nosaltres demostrem que tenim uns coneixements d'uns determinats conceptes, vale? Per hores de pràctiques de treball, perquè ja ho han fet en cursets en altres llocs i, per tant, ens convalide algunes unitats formatives o alguns mòduls professionals. Vale? Penso que no sé si em dic res més. Llavors, també tenim la matrícula semipresencial, és a dir, que s'ha de fer una part de les hores una altra part es pot fer a casa. Això per poder accedir amb aquesta matrícula semipresencial, doncs aquesta persona ha de justificar i ha d'haver un motiu. No, jo que sé, una persona que té 19 anys dius, ara jo faré semipresencial. No ho pot fer, no ho pot triar així per les bones. Eh? És a dir, hi ha uns requisits per poder fer la especialitat. No? I un d'aquests requisits doncs, és tenir un contracte de treball, tu estàs treballant, a les hores que es fa classe tu estàs treballant i per tant només pots entraries dins d'aquesta possibilitat de la semipresencialitat. O que tens de tenir cura d'altres persones, doncs, per exemple, tens els pares molt grans i aquestes no els pots deixar, o tens fills molt petits i tampoc els pots deixar. Vale? Doncs, també, en aquest cas, també s'ha de portar l'educació i s'ha de conèixer això. Eh? I després, circumstàncies extremadament excepcionals. Vale? No se m'ha acut cap ara, no sé, Carlos, si te se n'ha acut alguna, però no se m'ha acut cap. Eh? Llavors, ja ho diu aquí, cal assistir presencialment almenys a la meitat de les hores previstes per la unitat formativa, és a dir, si té 30 hores, 15 hores, s'han de ser més o menys presencials i bueno, s'adapten els horaris a les necessitats dels alumnes. Eh? Amb tot això, les mesures aquestes flexibilitzadores és per, doncs, bueno, doncs, per motivar i animar a les persones, als alumnes, als futurs alumnes en general, que adquireixin una formació que cada vegada és més necessària. Vale? Quan nosaltres anem a buscar un lloc de treball, pues, dir que tenim tota una sèrie d'unitats formatives o mòduls professionalitzadors superats, pues, això ens porta a tenir més possibilitats. Vale? L'altra possibilitat és l'Institut Obert de Catalunya. Sí, això potser el Carlos ho coneix més que no pas. És molt relacionat amb el que comentava la Teresa sobre el tema de la flexibilitat. Una de les maneres també de flexibilitzar i també partint de la base de que unitat formativa feta o mòdul fet ja està fet bé per vida és que teniu la possibilitat o hi ha la possibilitat de que alguns mòduls es puguin ser matriculats a través de l'Institut Obert de Catalunya. Imagineu-vos que per tema de contracte laboral jo estic treballant de 8 a 10 tots els dies al matí, per tant no puc assistir a les classes de 8 a 10 però no vull deixar-me allò per un altre any perquè m'ho vull fer aquest any, no ho necessito per aquest any, per promocionar l'empresa. Llavors, el que es pot fer és aquests mòduls també els poden matricular fora, a través de l'Institut Obert de Catalunya. O sigui, és el que deia la Teresa una mica, de que s'intenta que tothom tingui les característiques, tingui les circumstàncies que tingui a casa, pugui continuar estudiant. Que l'estudiant no sigui com abans, que si volies estudiar, tenies que deixar de treballar de tot. Estudiar era jornada completa. Ara una mica és que ho puguis alternar amb la teva vida i les teves circumstàncies. I passem ja a una part també que és molt important, perquè també és la demostració de que tot el que fem és molt pràctic, que és la formació de centres de treball i tota la part de FP dual, Rosa Mari, que ets la gran experta en això.
Vale, tal com ha dit el Carlos, nosaltres el que fem aquí és us preparem per sortir a treballar al carrer. Llavors el que volem és que sí, us hem de donar la part teòrica, etcètera, etcètera, però el que volem és formar-vos tan bé com puguem i adaptar-vos tan bé com puguem perquè sigueu bons treballadors al món laboral. Per tant, la pràctica, creiem que és una part molt, la pràctica tant la que es fa a l'institut com la que es pot fer a l'empresa, és una de les parts més importants del cicle, no? Tal com ha dit la Teresa, una part es fa amb la simulació d'empreses del CEFE i aquí ja pots aplicar els coneixements que tu has adquirit al centre durant les classes, ja ho pots aplicar i simular-ho, atensar-ho al que veuràs al món real quan sortiràs a treballar, d'acord? Una altra part important és la formació en centres de treball, tal com us he explicat abans la Teresa, els mòduls, dins dels mòduls, l'últim mòdul es diu FCT, que és la formació en centres de treball. El seu objectiu és aplicar a l'empresa tots els coneixements que has adquirit durant el temps que has estat a l'institut formant-te durant l'AFP. D'acord? Hi ha dues maneres. La tradicional, la que coneixem tots, que hauria de ser com un mòdul professional més, que consisteix en estar a l'empresa durant 350 hores. Vale? I allà doncs, tu apliques els teus coneixements. És l'AFT normal, la que cursa doncs, la persona que vol fer el cicle de la forma tradicional, perquè ens entenguem. I ara ja fa 3 anys que vam optar a l'institut per fer la dual, la formació professional dual, que consisteix en que una part dels coneixements els adquireixes al centre i una altra part dels coneixements els adquireixes a l'empresa. És a dir, tu a l'empresa sí que vas a fer pràctiques com la FCT, però també vas a aprendre una part dels coneixements els aprendràs a l'empresa. Per exemple, si comparem la FCT, són 350 hores, la FCT normal, com un mòdul professional normal. En canvi, la formació professional dual, les hores que tu passaràs a l'empresa seran aproximadament 1.000 hores, d'acord? D'aquestes 1.000, una part consisteix en la FCT normal i l'altra és adquirir coneixements in situ, no? Veient pues, com es treballa. El bo que té la formació professional dual consisteix en que tant l'empresari com l'alumne hi guanyi. Per què? Perquè són pràctiques remunerades. Quan tu vas a fer una FCT normal a l'empresa, tu no cobres, simplement és una matèria més per assolir el cicle, tu fas les pràctiques, són gratuïtes, és a dir, tu no cobres, perquè tu allà també aprens, pots aplicar el que tu has après. En canvi, la formació dual, tu sí que cobres. I la formació dual pots estar com un assalariat, com un treballador més, o en forma de beca. Sí? I llavors també estàs donat d'alta a la Seguretat Social. Per què hi guanyes? Perquè, primer de tot, per això que us he dit, perquè cobres, perquè tens un contracte de feina i tu pots acreditar l'experiència. És a dir, quan tu aniràs a buscar feina, podràs dir que t'has passat 9, 10 mesos a l'empresa treballant del que tu has estudiat. D'acord? Tot obre més portes al món laboral. I també guanyem, sobretot, perquè aquest any tots els alumnes que hem tingut en dual els han acabat agafant les empreses. Un objectiu de que tenen les empreses també és poder formar treballadors en dual quan acaben d'estudiar, si hi ha la necessitat que els agafin. Aquest any tots els alumnes que hem tingut en dual els han agafat de l'empresa. Ara, no tots els alumnes poden fer dual. Evidentment, jo no m'apunto en un cicle i dic jo vull fer dual i puc fer dual. No, hi ha uns requisits, evidentment. Els requisits són acadèmics, és a dir, però si tu vols fer dual, primer has de demostrar que ets capaç i has d'aprovar, em sembla que és el 90% de les matèries, hi ha una sèrie de requisits. I a part dels requisits acadèmics també hi ha aptituds, ¿vale? La puntualitat, el saber estar, el respecte, el ser puntual a l'institut, a les socials de l'empresa, ¿vale? Hi ha una sèrie de requisits. I això, si vosaltres us matriculeu i ho voleu fer, això es comença al final del primer curs. Comença al maig del primer curs i després continua durant el segon. És a dir, no comences tu ara el cicle a primer, ja comences dualitzat. No, tu llavors ho decideixes, tu comences i llavors a l'abril o així es fa la tria dels alumnes que ho volen fer i tu decideixes, us donarem informació d'això, d'acord? Però més que res que sapigueu que hi és, que existeix la possibilitat i que és bastant interessant. A part de... No, enrere, Carlos, encara no he acabat. A part del dual, també tenim, ens hem ficat en un projecte que consisteix aquí, que diu la Innova FP, que consisteix en apropar-nos també a l'empresa i serveix perquè tant els alumnes com els professors estem adaptats a les noves situacions. En què consisteix la nova FP? En què les empreses venen a l'institut i ens contracten els serveis. Per exemple, jo soc un particular i vull que em faci una declaració de renta. Jo puc anar a una gestoria que me la passo, per exemple. Sí? Pues a través de la nova FP, les empreses ens contracten a nosaltres i són els alumnes, juntament amb els professors, els que ho fan.
Què guanyem amb això? Pues que estem totalment actualitzats, perquè hem d'estar al 100% al que hi ha al mercat del treball. Això permet que els alumnes vegin de primera mà com es treballa al mercat laboral i permet que estem permet la transmissió de la innovació. D'acord? I a part d'això també participem en els programes d'Erasmus+, que consisteixen en que si tu la FCT, és a dir, el mòdul de pràctiques, el vols fer a l'estranger, pots. ¿Vale? Tenim una beca i actualment la beca que tenim la tenim amb Lisboa, els de grau superior. És a dir, si tu a segon curs, en lloc de fer la FCT aquí a Cervera, a Targa, al poble d'on sigues, en lloc de fer-la aquí, t'oferim la possibilitat d'anar a l'estranger. Adquireixes una nova experiència, un nou idioma i també, evidentment, t'obre moltes més portes, perquè ja no has treballat aquí, sinó que has anat, a part de les vivències personals que tu pots tenir, i has anat a treballar en una empresa a nivell internacional. D'acord? Aquests són els programes que us oferim, tant Dual, InnovaFP i Erasmus+. D'acord? A part d'això, també tenim una borsa de treball. Què vol dir? Ja us he dit que l'objectiu nostre és preparar-vos perquè sigueu bons professionals quan sortiu al mercat laboral. Llavors, el que tenim és aquesta borsa de treball que moltes empreses es fiquen en contacte amb nosaltres per oferir les ofertes de treball. I nosaltres, és a dir, no només del nostre cicle, sinó de tots els cicles. I llavors nosaltres busquem els perfils que s'adaptin més a cada oferta de treball i ho oferim. Hi ha persones que, per exemple, mentre estan estudiant, no volen treballar, ho tenen clar, nosaltres els hi preguntem i diuen no, jo no vull treballar, o persones pues, que potser ho necessiten. I mentre estan estudiant, nosaltres els hi oferim l'oferta de treball. I d'altres, per exemple, que és ara que acaben, com que ens arriben moltes ofertes de treball, també els fem d'intermediaris entre l'empresa i l'alumne. Busquem perfils adequats i intentem col·locar tanta gent com puguem. Vale? Que ho estem aconseguint. Aquest any també hem col·locat a molta gent dels que estan acabant d'administració i finances, més de la meitat estan quasi emparaulats o col·locats. Vale? Per tant, estem molt contents. Si vosaltres acabeu el cicle i en lloc d'anar a treballar voleu continuar estudiant, que també passa i cada vegada passa més, quan acabeu l'AFP us obre a les portes a les universitats. ¿Vale? Que un cop heu acabat l'AFP podeu accedir a la universitat. I depèn, és a dir, no és uniforme, sinó que depèn de les universitats, et convaliden unes matèries o unes altres. Això és un cop tens clar que vols estudiar, mires la universitat on vols anar i mires els requisits que et demanen, però una part de les matèries que faràs te les convaliden. Depèn de la universitat, ja us dic. Vull dir que també us obre, a part d'obrir les portes, us endinse, no? Perquè ja no cal que fareu que feu tot el grau, sinó que una part ja us queda convalidat a través del cicle formatiu. D'acord? I aquí ho tenim, com més o menys tot explicat, i sapigueu que, molt important, les preinscripcions començaran ara, demà, del 2 al 1 de juny. Les de grau superior, perdona, les de grau superior comencen el dia 10. ¿Vale? Demà, sí. Del 10 al 17. Les de grau mitjà, del 2 al 8, i les de grau superior, del 10 al 16 de juny. Correcte. Important, amb aquestes dates, saber-ho perquè nosaltres hem de tenir la previsió d'alumnes que tinguem. I llavors també hi ha una sèrie, no? Hi ha les places limitades. I més aquest any, davant de l'excepcionalitat que estem vivint, que no podrem oferir més places de les que tenim. Pels espais que tenim. Per tant, és important que la preinscripció. Tota la informació de la preinscripció i de tota la informació de la preinscripció de la matrícula la trobareu dins de la pàgina web nostra del centre, institutlasegarra.cat, dintre de l'apartat Secretaria Virtual. Allà ho trobareu aquí, la preinscripció als cicles, el calendari i també el com formalitzar la preinscripció i també els baremos, vale? La puntuació que teniu. Trobareu aquí tota la informació per fer la preinscripció. Aquest curs, degut a la Covid-19, la preinscripció és virtual, vale? I només caldrà enviar per correu alguna documentació si és necessària. I ja al setembre, de l'1 al 7 de setembre, serà la matrícula. Vale? Recordeu també que a la pàgina web queestudiar.pugencat.cat, vale? També trobareu tot el calendari i tota la informació. D'acord? Alguna pregunta, qüestió? Això ha quedat més o menys clar. Nosaltres, de totes maneres, penjarem aquesta presentació també a la pàgina web perquè la pugueu consultar una altra vegada, per si la necessiteu. Però, si necessiteu algun dubte, teniu alguna pregunta? No, no, han anat fent preguntes, eh? Han anat contestant, sí, sí. Han anat fent preguntes. Hi havia una pregunta que deia si la semipresencialitat i el dual era compatible. No. No,
No, no, no, no és compatible, ja l'he contestat, no és compatible. Una cosa és semipresencialitat perquè tens alguna característica, les que ha dit la Teresa o el Carlos, ja perquè treballes i no pots assistir a les classes o perquè tens cura d'algun fill o un familiar, i l'altre és el dual, no són compatibles. Vale. Tenim aquí una pregunta de la Laura que diu: jo necessitaria parlar, el meu cas, amb algú, com podria? Vale, el que hauries de fer és que fiques en contacte amb l'adreça de correu de l'institut i des d'allí ens derivaran, o bé a coordinació o bé a nosaltres, la teva consulta, d'acord, Laura? Via mail, segurament, i llavors et podrem contestar. Però el centre està obert, també. Podeu trucar per telèfon, si no voleu, però parlareu amb secretaria d'administració. Perquè llavors sí, ja us derivaran a nosaltres. D'acord? Penseu que en trobem mil de casos i intentem adaptar-nos de la millor manera, sempre que sigui possible, per oferir el millor servei. Sí, això que diu la Rosa Maria, sobretot penseu que els cicles són professionalitzadors i no té sentit que algú que està treballant o algú que té una casuística especial li obliguem a deixar tot, a renunciar tot per estudiar. I això és importantíssim, perquè els cicles intenten adaptar-se i intentem adaptar-nos a tot el que vosaltres tingueu, a les vostres característiques, a les vostres circumstàncies. Vull dir, que no sigui cap impediment estudiar. Sí, i tal com ha dit la Teresa, no és necessari, com a temps anteriors, o fer tot primer o fer tot segon. No, si tu estàs treballant i veus que no t'ho pots fer tot, tan sols te matricules amb unes matèries i les altres ja les faràs. És a dir, no tens 2 anys per fer-ho, sinó que tens els anys que vulguis, en funció de les necessitats de cadascú. Per això, si qualsevol dubte o tothom que vulgui explicar la seva situació per a veure com es pot resoldre, truqueu, si ho fiqueu en contacte a través del mail, i nosaltres intentarem resoldre-ho. Vale. Pues... Més preguntes? Sí, hi ha una pregunta més, veig aquí. Sí? L'horari dels cicles de matins o de tarda? Gràcies. Pregunta el Santi. L'horari dels cicles és de matins. Sí. Vale? En principi és de 8 a 2, a no ser que canvi alguna cosa. Nosaltres sempre ho hem fet de matins. D'acord? De 8 a 2. Teresa, cada dia acaben a les 2? Bueno, però em penso que els de primer hi ha un dia que acaben a la 1. Vale, de dies sí. Que acaben a la 1, vale. Penso. Vale. I llavors, a segon, els del dual tampoc fan de 8 a 2, perquè com que passen bastantes hores a l'empresa, alguns dies, bueno, això depèn de l'any, però alguns dies, per exemple, acaben a les 12, algun dia, podria ser que algun dia no vinguessin, això depèn de l'any, d'acord? Però no fan tot el matí, sinó que una part se la passen a l'empresa. Això a segon, eh? Alguna pregunta més? No? Bé, doncs deixem per finalitzar aquesta presentació. Moltíssimes gràcies als assistents, com a Rosa Maria i Teresa, moltíssimes gràcies. I qualsevol pregunta, qualsevol dubte, ja sabeu, a través de secretaria de l'Institut o bé a través de la pàgina web institutlasagrada.cat. Moltíssimes gràcies pel vostre temps, moltes gràcies per deixar-nos presentar el cicle. Gràcies. Moltes gràcies per l'interès del cicle. Vinga, bona tarda. Gràcies. Estem en contacte. Adéu. Bona tarda.